Aquesta cançó, aquesta versió de na Judith Neddermann, començava amb aquesta introducció a la poesia de postguerra. Bàsicament, tractarem a Miquel Martí Pol. El que passa és que hem de fer una petita introducció del que són els continguts de poesia de postguerra, perquè, com sempre, a l'activitat ja sabeu que us demanen un poc de feedback en el context, en el moviment. Llavors, el que hem de dir de poesia de postguerra tampoc no és gaire cosa, quan sempre hem de xerrar de les tendències, de com se mou, i és vera que des del primer moment la poesia juga un paper molt important, tant de l'exili com de la clandestinitat, no? Vull dir, és que no se'n van, al final, aquí també té un exili interior, queda reclòs i queda escrivint. Per tant, quan xerram de quedar, xerram de clandestinitat, òbviament, que és el paper que va jugar gent com podia ser en Foix o com va poder ser en Espriu en aquest moment. La poesia serà el mitjà que donarà continuïtat en aquesta literatura anterior que s'havia començat, de fet, els anys que vosaltres coneixeu com a literatura, que és els anys 20-30, la preguerra, i el que intenta és donar lloc en aquesta cultura que ha estat amenaçada, no? Donar-li pas i, sobretot, fer que sobrevisqui. Ja sabeu que no hi ha manera que sobrevisqui una cosa millor que per escrit, no? L'eternitat de la literatura és aquesta. Per tant, estem xerrant d'una cultura que està amenaçada, que és atacada i que, lògicament, aquest paper l'ha de jugar conjuntament amb el paper que se li estigui donant a la llengua catalana, que en aquell moment s'està convertint en un símbol de cultura i també de llibertat d'un país que ha estat amenaçat per un règim que ha volgut abolir els drets, i un dels drets és viure plenament amb una llengua i una cultura que els hi pertany, no? Llavors, què hauríeu de comentar aquí? Bàsicament, les tendències literàries d'aquell moment. Llavors, després de fer aquesta petita introducció, xerríem de tendència literària, i hauríem d'anar cap a l'estètica postsimbolista. El simbolisme el coneixeu, el postsimbolisme l'havíem vist ja en la figura de... jo he començat a xerrar d'això des de la figura d'en Riba, i aquesta poesia, en el primer moment de la postguerra, troba precisament en en Carles Riba la figura principal i sobretot la figura d'un mestre que inicia aquest tipus de corrent, aquesta poesia que et cerca el valor absolut de la paraula poètica, aquesta recerca de l'ideal, aquest hermetisme, i el que conviu precisament és aquesta poesia pura, i una poesia també que xerrarem de realisme històric, d'aquest any zero on tot torna a començar. Per tant, d'alguna manera hi ha una poesia postsimbolista, aquesta estètica pura, elevada, amb una poesia que té a veure amb el que s'està vivint, no? I la situació que Catalunya vivia davall d'aquest règim franquista, per exemple, en Riba, a Vespressa, encara que sigui la seva manera, a les elegies de Bierville, quan xerra d'exili i de la desolació que produeix aquest exili. Aquestes ànimes navegables que se n'han d'anar per cercar un nou món.
En el mateix temps, el que s'està mantenint és la voluntat de poder treballar de forma molt acurada el llenguatge, no? Les paraules, la tradició, una tradició que sí que havia iniciat el noucentisme, aquesta perfecció lingüística que ens permet entendre la llengua com un manual de referència i també hi trobarem una actitud molt propera a la poesia que s'escriurà en els problemes que havien sorgit durant la postguerra, a les conseqüències d'una guerra que, si vos hi fixeu contínuament en els moviments literaris, el que fan és atendre a les problemàtiques i donar-los resposta, tot de la seva manera, però ara mateix que van de passar per una guerra civil, però això no lleva que no puguem continuar amb una tradició lingüística que pot ser, en els casos de les avantguardes o del modernisme, s'havia rebutjat una mica més, no? Aquesta part, aquesta tendència de problemes de postguerra i continuar amb aquesta tradició lingüística és la que representaria n'Espriu, que tot i que ara el veurem més en el teatre, és un dels poetes que representa aquesta figura entre la normalització, la normativització i xerrar del dolor i les causes de la guerra com fa a Cementiri de Cinera. En els anys 40, encara que ja sigui en un segon pla, comença a prendre figura en Joan Brossa. En Joan Brossa també l'hem de comentar, però és un autor que vos recomano moltíssim, encara que no entri a l'activitat. Hem vist alguns dels seus poemes visuals i poemes conceptuals a les avantguardes i que, tot i donar importància a la paraula, el que iniciei és una investigació molt més profunda del que és la poesia visual. Recordeu aquella pistola que posava el poema, aquella bombeta. I per tant, això vol dir que fins i tot podríem negar, de part d'en Brossa seria una negació del llenguatge i aquesta disposició de la imatge per entendre d'una altra manera el que és la poesia. Llavors, finalment, per acabar amb el que serien les tendències, abans d'entrar dins en Miquel Martí Pol com a tal, des de la perspectiva històrico-cultural, el que és important és el canvi que se produirà a l'estètica de la poesia, després de la mort d'aquí, d'en Riba. Riba mor l'any 59 i una vegada mort el mestre del simbolisme, de la poesia pura, d'aquesta paraula, la poesia se queda sense aquest gran mestre i comença un nou camí que dona pas a un corrent estètic que mostrarà de manera molt crítica tota la repressió que ha conduït el règim i la poesia és la manera d'expressar aquest dolor i aquesta ràbia dins la realitat quotidiana. Per tant, això és el que hem començat dient i el que representa és realisme històric. La poesia, per tant, se va convertir en un mitjà d'identificació, una mitificació cultural dels països catalans i en el País Valencià apareix una figura d'un gran poeta que és en Vicent Andrés Estellés, també el recomano moltíssim que el llegiu. Aquí a les Balears apareix en Marià Villan Gómez i finalment xerrarem d'en Miquel Martí Pol com a representant d'una part d'aquest realisme històric, tot i que fa poesia amorosa, i d'una poesia que gairebé podríem xerrar de poesia social, d'acord? Per tant, donant pas a en Miquel Martí Pol en la presentació, perquè ho vegeu molt més clar, però abans d'entrar en Miquel Martí Pol hauríeu de fer sempre aquesta introducció. Així que res, anem a donar pas al nostre autor per acabar amb aquesta pregunta de poesia. De la poesia de postguerra, que sí que mos demanen, que sí que mos pot sortir a l'activitat, no sabem si sortirà. La veritat és que no és un autor gaire freqüent, però ja sabeu que quan sempre vols dir no mos podem arriscar que no mos surti res. Per això fem aquesta de puzzle, perquè també mos funciona moltíssim. I bàsicament, en Miquel Martí Pol, el que haurem de dir la biografia, d'acord, és que neix a Roda de Ter, dia de 9 de març del 29, i mor en el novembre del 2003. Penseu que és un autor relativament actual i que és conegut sobretot com a poeta, però que també escriu prosa i que també fa traduccions. Llavors, ell estudia primària en el seu poble, però en els 14 anys comença a treballar en el despatx de Ca la Tecla Sala, que és la fàbrica on treballava sa mare, però en els 19 anys ja té una tuberculosi pulmonar, ja se va veure ressentit de problemes de salut que, de fet, l'acompanyaria tota la seva vida. Així ja el fa estar un any en el llit. Per tant, comença aquest exili interior i comença a llegir. Quan xerrem d'exili interior és aquesta impossibilitat, no?, que ens permet de viure
en certa normalitat, llavors el tema de la lectura comença a fer-lo entrar dins un cicle de reflexió que el durà en aquesta poesia que podríem dir quasi confessional, no? Llavors, publica Paraules al vent l'any 54, que té el Premi Ossa Menor, i s'acaba després en la Dolors Freixes, cap al 56, 2 anys després. Comença a fer traduccions i comença a moure's dins l'activitat pública. Llavors, què vol dir això? Dirigeix cinefòrums, fa conferències, posa música en els poemes, canta poemes seus en els escenaris amb membres de la Nova Cançó, que va iniciar tot aquest moviment de la música de protesta. Col·labora a les revistes Oriflama i Inquietud. I en el final dels anys 60 comença a tenir activitats polítiques en el PSUC, el Partit Socialista Unificat de Catalunya. Per tant, és a partir dels 70, quan comença la vida, quan hi ha aquesta generació de poetes que anomenàvem també poesia social, també surt l'experimentalisme, tota aquesta part de realisme històric que comença en el 36 i que seguirà. I és a partir d'aquests anys quan li comença a diagnosticar una evidència molt més forta de la seva malaltia, que és l'esclerosi múltiple, comença a veure-se moltíssim, no?, el que li passa. I llavors aquesta introspecció serena de les seves limitacions el que fa és que la seva poesia comenci a transcendir moltíssim la realitat i comenci a veure's molt afectada, no? La seva escriptura, la seva literatura, comença a dibuixar aquesta malaltia i el que fa és, realment és crear un món poètic propi que el que fa és expressar allò que sent. Llavors, les tres sensacions que podríem definir com a més importants en el cas de Miquel Martí Pol serien el desig, la mort i l'amor, no? Aquests tres fils conductors que per ells seran, per ells la poesia serà el vehicle comunicatiu en què expressar-se, ja que no se pot moure i estarà postrat una cadira. Llavors, creu que aquests tres desitjos o aquests tres sentiments, l'amor i la mort, és una cosa que tothom pot entendre. I de seva obra hauríem de xerrar de 27 poemes en tres temps, que és finalista d'un premi, del Premi Carles Riba, La pell del violí, cinc esgrafiats a la mateixa paret, Llibre dels sentits i Quadern de vacances. Són obres que hem de comentar quan xerrem de Miquel Martí Pol a un examen. Quan la dol el record, dol l'enyora l'absència. És una cita d'aquesta cançó que veiem en el principi, la versió aquesta de Judith Neddermann. Miquel Martí Pol fa feina quasi 30 anys en aquesta fàbrica de la Tecla, fins que 3 anys després de que ja comenci a fer-se molta evidència malaltia, l'han de jubilar i ha de demanar, ha de començar a ser pensionista perquè té molta invalidesa i comença a estar molt reclòs. De fet, ell xerra de que se sent com un talaiot, no? Està a una cadira postrat i l'únic que pot fer és llegir i escriure. De tres volums de l'obra poètica, que són aquests que veus aquí, La rèdea d'escorça, El llarg viatge i En vidres de la sang, i després escriurà aquest llibre meravellós que és Estimada Marta, on el poeta, bueno, de fet, és el llibre més conegut del poeta, fins fa uns anys treballava moltíssim a batxiller, aquest llibre, i fins tot a ESO, i és un llibre de poesia, de reflexió amorosa, de poesia eròtica, de el desig que no pot expressar més enllà dels vers, perquè està postrat en aquesta cadira que l'ha condemnat. Però aquí el poeta comença a assistir una altra vegada a actes públics, però és que reprèn un poc l'activitat i l'any 84 mor de Dolors Freixes, que també estava malalta, la seva dona. I finalment hauríem de dir que també escriu prosa, ho havíem dit en el principi, i n'ha dit un volum que és aquests els contes de la Viladerra. I s'ha de comentar, encara que no sigui prosista com a tal, aquest llibre és molt important. També escriu dos llibres de memòries novel·lades i un que és Correspondència amb en Vinyoli, també poeta postsimbolista, gran relació amb la poesia d'en Riba. I bé, molt important, que ho veiem al principi, com veus aquí, els músics, de fet és un dels poemes més musicats, jo diria, de la literatura catalana.
Una de ses que la música és la nostra diva mallorquina, no? Ana Maria Dalmau Bonet, que ja la coneixeu per musicar en Rosselló, per musicar a l'escola mallorquina, i moltíssims de poetes. Jo vos recomano que escolteu qualque versió, en té de precioses, però també hi ha en Lluís Llach, aquí teniu un vídeo, en Rafael Subirats, Ramon Muntaner, hi ha un munt de gent que ha musicat sobre de Miquel Martí Pol. I bé, en Miquel Martí Pol, per acabar, dic-vos que això ha estat traductor, per ser poesia també ha estat traduïda a moltíssimes llengües, com castellà, portuguès, alemany, anglès, italià, flamenc, eslové, búlgar, rus i fins i tot japonès, entre altres llengües. Vull dir, és un poeta molt traduït. Aquí veureu una foto de les seves obres. Bé, hi va morir, ja ho han dit, l'11 de novembre de 2003, a Roda de Ter, i a mi m'agradaria acabar aquest vídeo no només amb aquesta cita meravellosa que diu "Només vivint amb tot el risc i tota l'esperança reconduïm la vida", sinó amb aquesta cançó que ara vos deixaré. Que tothom ho sàpiga.